La moció que presentem avui és per poder-nos unir el proper 27 de gener a la celebració del Dia Internacional de Commemoració en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust a tot Catalunya. De fet, és una iniciativa que va néixer a l'any 93 a partir d'un projecte d'un artista alemany, Günter Demning, que el que va fer va ser proposar unes llambordes fetes en aquest cas de formigó i cobertes amb una fulla de llautó, i en aquestes llambordes hi figuraven els noms de les persones deportades en els camps d'extermini nazi. I per tant, des d'aquell any 93, a diferents països d'Europa s'han arribat a col·locar més de 50.000 llambordes. Tenim vocació des d'Esquerra Republicana de no perdre la memòria, tant si és una memòria recent com l'1 d'octubre, com si és una memòria més llunyana, com pot ser doncs, el que va passar a Europa doncs, ja fa quasi bé un segle, ens hi anem acostant. I per tant, doncs, el que demanem és que en aquest ajuntament es pugui fer aquest homenatge als olotins deportats en els camps d'extermini nazis, i per tant per això ens basaríem en un estudi de referència de la comarca del senyor Josep Pugiula, que es diu Els Garrotxins, els camps nazis, i també doncs, demanar a l'Arxiu Comarcal el fet de que faci el suport de on vivien o on treballaven aquestes persones. Les llambordes aquestes es poden situar tant en els llocs on vivien o treballaven aquestes persones, també hi ha altres ciutats que les han ubicat totes conjuntes en un espai de la ciutat. I per tant, anem ja als acords que demanaríem. El primer, demanar un informe a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa sobre les víctimes olotines del nazisme deportades als camps d'extermini. El segon seria adoptar les mesures pressupostàries adequades per poder fer possible la instal·lació del memorial a Olot en els llocs més convenients segons l'informe de l'Arxiu Comarcal. El tercer, contactar amb el Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya i amb el projecte Stop al Steine, m'acosta molt aquest nom, per fer possible la seva instal·lació. Només dic que és el nom que tenen aquestes llambordes. Acordar la data d'execució de la instal·lació coincidint amb la commemoració del 27 de gener del 2019, que pensem que seria potser la data més adequada doncs, per fer aquest memorial als olotins deportats. I per tant, doncs, els hi portem a aprovació en aquest ple. Un dels més terribles episodis compartits en la memòria de tots els europeus i la resta de la humanitat és el que es coneix com Holocaust. L'intent de destrucció de la població jueva per part del règim nazi, que va suposar l'assassinat de 6 milions de jueus, i trobem 7 milions més de civils, entre els quals un gran nombre de republicans, catalans i espanyols. Existeixen documentats aproximadament una mica més de 9.300 espanyols republicans que van ser reclosos en els diferents camps de concentració nazis. D'aquests, se sap que prop de 5.200 van morir i aproximadament 3.800 van sobreviure. D'altres, 334 figuren com a desapareguts. L'objectiu de l'artista Günter Demming amb aquestes llambordes és fer aturar i interpel·lar els vianants per tal de fer memòria sobre aquella persona en concret a qui es dedica aquella plaça. Com es deia? Quan va néixer, quan va morir, on vivia, on i quan fou deportada. El memorial en forma de plaques disperses esteses per tot el continent ha esdevingut la suma de Stoppelheim, ens permet adonar-nos de la magnitud d'aquesta tragèdia i ens agradaria que poguéssim tenir també les pròpies a la nostra ciutat. Votarem favorablement. En record i reivindicació doncs, a la memòria d'aquestes atrocitats que els humans contra els humans han comès i continuen cometent. Pensem que la història és una gran lliçó i la més gran lliçó de la història és la mateixa història i l'objectiu de la història és aprendre'n i conèixer-la. Hi ha una frase que sovint ha estat també molt criticada, però bueno, que es pot interpretar de moltes maneres, però diu que qui no coneix la seva pròpia història està condemnat a repetir-la, no? O condemnat o que sigui, però és veritat que el coneixement de la pròpia història ens permet entendre no només el present, sinó intentar imaginar un futur diferent. Aquest exercici a través d'aquest gest simbòlic és importantíssim. La ciutat d'Olot ja té una sèrie de monuments, molts, quan vam entrar a l'Ajuntament, doncs vosaltres vau també motivar el monument a
Cal Companys, aquí al costat del cementiri. Tenim monuments doncs, al Memorial Democràtic, per exemple, al Triai. També ens agradaria que aquests monuments efímers, aquestes escultures urbanes que anem col·locant a la ciutat, entressin dins el catàleg d'escultures urbanes, i això obligaria doncs, bueno, a una certa conservació d'aquests elements que estan a l'intempèrie, a un catàleg, i també que tinguessin una funció, al final, això, més enllà del simbolisme educatiu. Per tant, aquestes plaques, aquestes llambordes són molt interessants en aquest sentit educatiu, que com deia el company, no? En Xevi, de posar-te la pell de la persona que va patir això, i per tant doncs, el fet de que no, tens empatia amb aquell fet, acabes entenent i acabes comprenent aquest passat doncs, que tant ens ha marcat. Nosaltres, a través doncs, de donar suport a entitats, aquí a Olot hi ha una entitat que és l'Unitat contra el Racisme i el Feixisme, que a través d'uns raps, amb en Pau Llong, fa raps sobre, bueno, a través del rap, el rap sempre ha estat un llenguatge molt reivindicatiu, fa tallers amb nanos de secundària que s'estan fent ja fa 3 anys aquí a la ciutat d'Olot i diferents escoles, instituts, i estan treballant, i vam tenir l'oportunitat d'anar-ne, n'hem tingut l'oportunitat d'anar a veure alguns quants, i en Pau doncs, no deixa de sempre sorprendre's que abans d'entrar al rap hem de conèixer de què parlem, i el rap és, això és un llenguatge doncs, molt contestatari i que parla de la pròpia història, dels nostres propis orígens. I queda parat quan parlem, evidentment, com a llenguatge del rap, quan parlem del feixisme, del racisme, de la xenofòbia. I a vegades en Pau i nosaltres inclosos quedem parats d'una certa, bueno, estem a l'adolescència, és això, però a vegades d'un cert desconeixement d'una història que no és tan passada, que no és tan llunyana i que a més, malauradament, en moments de crisi aguda com estem patint ara es repeteixen. Els auges que hi ha hagut a nivell europeu de grups polítics feixistes, directament d'extrema dreta, que estan fins i tot governant en diferents països, doncs és esperberant, no? Llavors, una mica aquesta tasca educativa que ens ha de permetre, sigui a través dels tallers d'en Pau o sigui a través d'aquests petits, aquestes escultures urbanes que anem col·locant al llarg de la ciutat, ens ha de una mica ser l'element, no? La referencial de dir és una eina que l'hem d'aprofitar educativament i per això, per entendre què ens està passant al present, per intentar que aquest futur sigui molt millor i sobretot per recordar aquest passat i per les víctimes que el van patir. Per tant, gràcies i la votarem a favor. Estem totalment d'acord en que aquest memorial és una bona manera de recordar els olotins que van ser víctimes del nazisme. Aquestes llambordes, que traduïdes de l'alemany volen dir més o menys pedra de topada o pedra que fa ensopegar, jo diria pedra que fa mirar, no? Pas ensopegar, és un homenatge a les víctimes del nazisme i al mateix temps és una eina per l'educació, per la pau, la llibertat i el respecte a les persones. Votarem a favor. Ens sembla una magnífica proposta, una molt bona iniciativa. Ens haurem de trobar per preparar-ho bé, per trobar la millor manera doncs, tots plegats, ja que hem votat tots a favor doncs, de decidir quin dia ho fem, si ho fem a davant de cada casa, si ho fem tot agrupat com s'ha fet en altres ciutats. Bé, jo crec que ja tindrem temps de preparar-ho i votarem a favor.